I després d'esta xicoteta pausa per a la publicitat i de parlar de l'actualitat del que succedia al llarg del dia a la comunitat i a la ciutat de Castelló, és el moment de parlar també de les novetats en aquesta casa. Tenim esta nit amb nosaltres a Ivan Valverde. Ivan, molt bona nit. Molt bona nit, Minerva, què tal? Pues molt bé. ¿Qué te porta per estos lars? Pues mira que les coses de la Covid-19, les coses que te tanquen un dia a casa i això és el que li ha passat a Gemma. Tu no pots eixir. Exacte, les coses... Jo per això m'he anat en ruta, així no m'enganxen. Jo estava el dilluns mirant a casa com a casa i dic, oye, però què li ha passat a Gemma? Dic, ah no, que és Minerva. Pues sí. I mira, pues això, coses de... O sigui, que la tenim confinadeta, la companya? Sí, està confinadeta, està bé, o sigui, no té cap símptoma, però com a... Precaució. Pues molt bé. ja veurem la setmana que ve. Bueno, en qualsevol cas, estem així fent història de la televisió, tu i jo. Pues sí, la veritat és que sí, molts anys. Sí, perquè no sé si la memòria me falla o no, però jo diria que tu i jo no hem coincidit mai en televisió, no? En pantalla. Fent un programa en antena junts? Sí que m'has fet de veu en off de promos, a fora de plató, és en esta casa, però que tot el món me va felicitar per ser, hòstia, quina veu més corporativa, més guai. I jo, sí. Però no, pues bueno. Mai hem coincidit, mira que hem pegat voltes i portem anys. Sí, potser m'he vingut una miqueta amunt dient que estem fent història, però bueno, tampoc no va més enllà. La història de la tele local, tu, exacte, que ja és una història. Exacte, ja no podem dir, ja estem junts en pantalla. Què et sembla si comencem? Bueno, comencem per a ubicar, perquè tu també col·labores habitualment en Com a Casa, claro. Per ara presentar-nos la nova temporada d'En Ruta. Estem així, fem la secció de promoció, que faig en Gemma normalment, en el format Com a Casa, d'ací de la casa, i bueno, ara mateix vam fer converses i ara demà comencem així a Televisió de Castelló a les 10 de la nit, cada divendres, el format Castelló en Ruta. I esta setmana, hasta on viatgem o quines propostes? Bueno, lo primer, anem en el primer vídeo, si te pareix bé, perquè la promoció és el més important, com jo sempre dic. Clar que sí. Així que, Àlex, cuando quieras, dentro vídeo. Com me l'has feta, Ahí me has colat jo estava esperant la capçalera del programa per a introduir-nos i m'has ficat a... Sí, és que jo, com bon productor, i tu també ets una bona productora, ja ho saps. Per això m'he donat compte. La promoció és molt important, però el patrocini més. Com a mínim ja ho he ficat i ja que la gent sàpiga qui és el patrocinador de Castelló en Ruta. I, bueno, si et sembla, per a no perdre el costum, anem a fer la primera promoció del programa de la setmana, o sigui, d'esta setmana, que s'emet demà a les 10, no sé si ho hem dit, sí. en Televisió de Castelló, que estarem en Benafigos. O sigui que si et sembla bé, ho veiem? Clar que sí. Àlex, quan vulguis. ¿Te gusta viajar? Hola, amores. Yo soy Carmen y esto es And Today, Carmen Clausell. Castellón, su provincia, sus municipios, su gente, su cultura y su gastronomía. Y ahora sé dónde tengo que estar y es aquí donde está mi lugar. ¿Vale? Ivan, sí que estàs moreno este estiu. És que... Quan estàvem ficant el vídeo li pregunté, els dos protagonistes del primer capítol són els dos de Benafigos? I me diu, soc jo. Un soc jo. El Nadal has estat a casa. Total, confinat. No has estat, com diguéssim, no has estat... disfrutando por encima de nuestras posibilidades, no. divirtiéndote por encima de nuestras posibilidades. Divirtiéndome, pero en casa. Molt bé. No, se nota, estàs con mi mujer, mi hija, mi madre y mi suegra. Sí. Bueno, primera convidada, Benafigos, que fem una xicoteta, ens fiquem en ubicació en el que veurem demà el primer capítol. Exacte, la idea era fer, ara que me pregunté si la convidada era de Benafigos,
La idea original del programa, quan jo ho vaig pensar, sí que era mostrar el municipi en un convidat del propi municipi. Però és molt complicat, perquè buscar convidats de la societat castellonenca o de la música o de la cultura i que, a més, coincidisca que sigui del mateix municipi que estem promocionant és complicat. Ho hem aconseguit en alguns municipis, com per exemple les Useres, que vam anar en Alba Saura, la periodista que també és userina. A Vilafamés vam anar en Raül Puchol, que és de Vilafamés en adopció, no?, per la seva dona, i alguns programes més, no? Però en aquest cas, Carmen Clausell, que jo la coneixia, és una bloguera, té un canal de YouTube que es diu Today, després veurem un perfil d'ella per a que la gent la conegui millor, i jo ja la coneixia i no havia fet mai un perfil de convidat de youtuber. Llavors vaig dir, ella viu a l'Alcora, l'Alcora està al Calaten, Benafigos al Calaten, ahí està la relació. Jo sempre busco la relació, encara que siga molt llunyana, però al final sempre se toquen, no?, els convidats. Sí. I m'agradaria donar algunes dades de Benafigos per a que la gent tingui clar a on anem demà, perquè la gent potser ha sentit a parlar Benafigos com un poble que està molt lluny, però realment està a 40 minuts en carretera, són carreteres molt bones que tenim a la província. Puigant cap a Llucena. Correcte. I està delimitat per el riu Montleón i la Rambla de Benafigos. El poble descansa sobre un cerro de més de 900 metres d'alçada, com si d'un niu d'àguiles se tractara, i està rodejat de barrancs i muntanyes Simallana, formant part de les moles i pàrams del Maestrat. Antigament, com a molts altres pobles de la zona, la base de l'economia era l'agricultura, sobretot els cereals. Però actualment, ara mateix se viu més de lo que són els olivos, i els almelers també, i els avellaners. I això són les 4 dades que m'he tret de la web de Benafigos, de l'Ajuntament, per a que la gent més o menys sàpiga el municipi que és, i demà veuran moltíssimes coses més. I en esta en ruta, també suposa que coneixerem a la convidada que portes en tu. Home, clar, per supost. Sí, la veritat és que Carmen Clausell, a lo millor és el que jo te dic, en l'àmbit de la televisió de proximitat, on estem, no és molt coneguda, però ella té un target, per així dir-ho, més de xarxes socials, YouTube, Facebook, Instagram i això, i així que hem fet un vídeo perfil, que també el veurem demà al programa, però ja ho avancem així com a casa, per a que la gent ho conega, si vols ho veiem. Clar que sí. Pues vinga, Carmen Clausell. Hola amores, yo soy Carmen y esto es And Today, Carmen Clausell. Hoy conoceremos el municipio de Benafigos, junto a la bloguera de moda y tendencias Carmen Clausell. El cruce de miradas fue mientras saltaba, bailando a los Strokes. Una invitada que, sin duda alguna, nos aportará una visión más especial de esta población del interior de nuestra provincia. Fue como un instinto animal. Desde su estilo y perfil como guía referente en moda, imagen y comunicación global, en base a su propia experiencia profesional y a la que intentaremos conocer un poco mejor, Castellón en ruta en Benafigos. Y luego se acercó a mi oído, me dijo una frase que no comprendí. You come with me and say goodbye to all your friends. Ivan, hem conegut ja el perfil de Carmen Clausell, clar, per a la gent més jove serà molt fàcil, Claro. a lo millor el que tu dius no és el target, però segurament descobrirem moltes coses de Benafigos. Què ruta fareu per el poble, què veurem? Nosaltres farem una ruta pel casc antic, veurem l'església, ens van pujar fins al campanar i tot, en l'aguafil del poble, que els alguacils, això sí, ens han tractat en ruta superbé. Jo és una figura que no sabia que encara existia, els alguacils dels municipis, però existeix i és molt viva i són molt necessaris, la veritat. Ens van ajudar molt. Jo te dic, farà com més de 20 anys o 25 vaig fer també a Televisió de Castelló una sèrie que era Terra Viva. I jo portava la producció, te dic, o sigui,
poble que anava a fer la producció era cridar a l'alguacil del poble Total. perquè ell tenia la clau de tot. Tenen les ho claus del sabia municipi. tot, Sí. I on està no sé qui, i ara baixarà a l'altre, mos obriran, no que este acabe de treballar a estora i encara no ha vingut de la fàbrica. Tot, ho saben tot. Sí, a mi me fa molta gràcia en les cavalcades de Reis que sempre l'alcalde fa el paripé de que li doni la clau de la ciutat al rei i això és tot paripé. O sigui, l'amo, l'autèntic amo dels pobles són els aguacils, sense ells s'afonen els pobles. Sí. I anirem també per el que és el casc antic, passejant, i farem també una ruta, que n'hi ha una ruta que en Benafigos és la ruta que va fins a Culla, que és la ruta de l'Hortisella, que passa per la Verge, pel santuari de l'Hortisella, i esta la farem també en la convidada. I bueno, mentre descobrim el poble, que és una miqueta la idea del programa, també coneixem a la convidada, més personalment, en el que ella fa, en la seva activitat, en este cas de bloguera, i bloguera amb V, que això me va quedar marcat, perquè clar, el blog se'n ve, però com és videoblog, ell escriu en bloguera en V, en V baixa, no? I jo dic, ostres, això està mal escrit. No, és que és bloguera en V. I jo, vale. Altres llenguatges, no? Ja, sí. Aquestes coses que se posen... Antigament mos castigaven per fer falta d'ortografia, ara se potència. Sí. I després també menjarem en un restaurant també de Benafigos, que mos fa una mostra gastronòmica. Ens hem posat fins, la veritat, aquesta temporada. I després ja la despedim i donarem pas també a un sorteig que farem així a Com a Casa, en la secció de promoció, en Ruta Com a Casa, que estem així. Cada setmana, la gent que ens està veient ara mateix, tant nosaltres en Com a Casa com a Castelló en Ruta, els divendres a les 10, té la possibilitat de guanyar aquestes tasses tan xules que ens fa el senyor Miyagi. Ah, que xula. Bueno, que xula, Podem ja l'havia brindar? vist. Podem brindar? Bueno, no sé, me pareix que no està permès, no?, ara en la Covid. Tampoc se pot, no? Bueno, però estem bevent cadascú de la seva tassa. Sí? Bueno, no ho sé. Dic jo, No ho sé. Bueno, no sé. Anem a veure, si vols, el que és la despedida del programa, perquè així fiquem en antecedents a la gent de lo que tenen que fer después. Bueno, nosotros para despedir el programa y para agradecerte que hayas tenido la deferencia de compartir por este día con nosotros, con Nacho y conmigo, queríamos hacerte un obsequio de parte del señor Miyagi, la tienda de la calle Campamor, que seguro que conoces. Sí que la conozco. A la perfección, además me consta que eres clienta de ellos. Sí, me gusta muchísimo. Pues hemos tenido, por eso, que hemos tenido el detalle de obsequiarte pues, con un regalito, una taza, para que no nos olvides. Que no sé si para bien o para mal no nos olvidarías, pero con eso... ¡Qué chula! Muchísimas gracias. Pues ahí tenim, ja hem descobert la sorpresa d'esta casa, Castelló en Ruta. Castelló en Ruta. Sortejarem, expliqueu, com ho farem. Sí, el programa Com a Casa, els dijous per la nit, en la secció En Ruta Com a Casa, que és la secció de promoció de Castelló en Ruta, cada setmana farem una pregunta relacionada al contingut del programa que veurem el divendres. Durant l'emissió del programa de divendres, jo el dijous hauré fet una pregunta, que ara faré la de demà, i la primera persona que entra al Facebook del programa, que està apareixent per així baix, facebook.com/castellonenruta, molt bé, Àlex, perfecte. La primera persona que responga correctament a la pregunta que jo faré ara, durant l'emissió del programa de demà, guanyarà una tassa com esta, i el dijous que ve direm qui és la persona guanyadora i on té que replegar lo que és la tassa. Sí, hem vist que la caixeta fica la tenda del doctor Miyagi. Senyor Miyagi, al carrer Campamor de Castelló. En l'espot fica, que veurem en el programa, fica número 15, però jo crec que s'han canviat de local diverses vegades, però sempre al carrer Campamor. Bueno, abans d'anar, i com també mos tanquen les hores, mos canvien l'horaritat, li recomanem a la gent que mos estigui veient, al guanyador del sorteig, encara que demà té que veure el programa i contestar i respondre a aquesta pregunta, però cride per telèfon abans d'anar a qualsevol puesto, perquè t'ho tanquen tot i a les 6 de la vesprada està tot el comerç tancat, i hi ha molta gent que s'està plantejant durant aquestes setmanes. O sigui, jo ja vaig estar ahir en una tenda a última hora comprant a les 8 menys 20 quan tal, i me van dir, no, però és que a partir de demà ja per la vesprada apurem... Tu apurant ahir a l'últim dia, Sí. Apurem, sí. Això, mira, jo crec que té... Jo soc molt positiu, ja em coneixes una miqueta. Jo crec que això del límit horari de les 6
a veure, és una putadeta per al comerç, sobretot per l'hostaleria, des d'ací ànims a tota l'hostaleria, a tot el comerç de Castelló i província, però com a mínim té una part, si se podria dir, positiva, que és que la gent a les 6 té ganes d'anar cap a casa, o sigui que per a la conciliació, no? Encara que sigui forçadament. Per la conciliació, pues no sé quina conciliació, perquè si jo que estic treballant o treballe a una fàbrica o el que siga i me fan el paperet de que estic ixint de treballar, no hi ha conciliació que faig. Això és veritat. Bueno, pues, Jo ahir vaig tindre que anar corrents abans de vindre al programa, que me'n vaig anar un momentet perquè me tanquen a les 8, tinc que anar, i ja demà no podré anar perquè estic per el matí preparant el programa, a migdia coses en casa, les xiquets i a les... pues no passa res, m'ha rebentat el punt positiu. No n'hi ha punt positiu. O sigui, tots a casa i a eixir d'això el més aviat possible. Ja van, o sigui, és que no, perquè si per un costat És se veritat. talla, però per l'altre, la gent que estem treballant en És els dos veritat. horaris, en el punt de la conciliació. Sí, sí. Una altra cosa és que diguem, no, és que tot el món té que acabar de treballar a les 6 de la vespre, pues ja Claro, veuríem això és veritat. com mos apanyaríem. Bueno, Gemma esta setmana ho té bé, perquè com està treballant des de casa, Sí. ella sí que arriba. Sí que arriba. Bueno, fem la pregunta, que la gent te contesta demà. La pregunta és, a veure, quina cançó està sonant mentre Carmen i jo entrem al restaurant de Benafigos a dinar? Tenen que dir títol de la cançó i nom de l'intèrpret que la toca. El primer que ho diga, al Facebook de Castelló en Ruta, una tassa com esta, era d'ell. Molt bé. Pues recordem la pregunta, Ivan, a la gent i per a que Vale. puguem guanyar esta tassa tan xula que vos han fet en la tenda de Dr. Miyagi a Castelló. Correcte. Quina cançó està sonant en el moment en què Carmen Clausell i un servidor entrem al restaurant de Benafigos a dinar? Vull que digueu cançó, intèrpret d'eixe moment just. I directament, en quan el primer que ho descobrisca, apareixerà publicat al Facebook i ja sabreu que Correcte. heu guanyat. Ho direm també a la secció de dijous que ve, per a que la gent sàpiga què és, perquè potser el primer que ho diu no encerta No encerta, algo, claro. o diu un altre intèrpret. Sí, Llavors sí. seria la primera resposta correcta. Molt bé. Vale, s'ha entès? Jo sí, ho tinc molt clar. Perfecte. Pues Ivan, Pues moltíssimes gràcies, me pareix Minerva. que tindrem que despedir-nos. No sé ja Sí. si ens veurem la setmana que ve o... Ho deixem al destí. Ja, sí, a les fuerzas de la Covid, que és Correcte. el que mana avui en dia. El que, Quina és? per desgràcia, dirigís molt bona part de les nostres vides. Per cert, la setmana que ve, si tot va bé, tindrem així, bueno, no sé si així, o a Televisió de Castelló, una entrevista a Ken Stringfellow, que és un artista internacional que actua este dissabte en la Bohèmia de Castelló i ha tingut a bé atendre'ns així a Televisió de Castelló, en el nostre plató, i bueno, serà la meva primera entrevista en anglès, que Déu ens pille confessats, a veure com ho resolem. Molt d'ànim. Gràcies. Ivan. Pues no res, Ivan i jo mos despedim. Recordem, demà a les 10 estrena en ruta especial Benafigos. Ivan, molt bona nit i gràcies per estar així i corrents cap a casa. Molt bona nit, sí, me'n vaig corrents. Nosaltres fem una xicoteta pausa per a la publicitat i ja la recta final del nostre programa.